El que hem intentat és explicar els projectes que té Viladecans, l'evolució que ha fet Viladecans fins ara i cap a on volem caminar d'aquí al futur. I sobretot en quins projectes el govern de l'Estat ens està ajudant i en quins projectes també en un futur estem demanant aquesta col·laboració. Jo crec que els Next Generation, tota l'oferta que s'ha fet per part del govern de l'Estat en temes estratègics com la digitalització, com els temes de renaturalització, amb qüestions també que tenen a veure amb la dinamització econòmica. La veritat és que són una injecció important de recursos per poder dinamitzar, per poder transformar el nostre teixit productiu. Després tenim projectes com la reforma de l'estació de Viladecans, que estem treballant també ja amb el Ministeri, per tant, de tindre un projecte el més aviat possible i poder transformar-la. Crec que és una ciutat realment pionera en innovació, però és que, a més, també ha estat un pol d'atracció d'activitat empresarial i econòmica. I els projectes que hi ha al capdavant responen d'una manera molt concreta, a més, als quatre pilars bàsics amb els quals es fonamenten els fons europeus Next Generation, com són la transformació digital, la transició ecològica, la cohesió social i territorial i la igualtat de gènere. La delegació del govern, doncs, òbviament, el que ha fet és escoltar aquests projectes, donar-ne trasllat com ho farà en els diferents ministeris perquè els mateixos puguin ser realitat el més abans possible.